L'any 1981 va néixer Ràdio Arrels, l'única emissora 100% en català a les comarques del nord. Al cap de poc es va convertir en un mitjà de referència al nostre territori. Fa 35 anys vam inventar una ràdio per recuperar la dignitat de la llengua i va ser un èxit. Ràdio Arrels no és una empresa. Ràdio Arrels és una associació sense ànims de lucre. Avui dia tenim 4 repetidors i cobrim tota Catalunya Nord. Arribem aquí al Rosselló, al Vallespí, al Conflent, a Cerdanya, al Capcir i a la Fenolleda. També se'ns escolta per internet a radioarrels.cat. Ràdio Arrels pica pedra cada dia, amb 4 hores de directe, una plantilla de 4 persones, 30 col·laboradors voluntaris i 1.000 entrevistes cada any. Tot en català. Un repte important al nostre país on la llengua no gaudeix de cap estatut d'oficialitat. Darrerament hem iniciat una nova etapa amb gent nova, gent jove, gent de futur. Dissenyem la ràdio de demà perquè el català tingui futur a Catalunya Nord. El 2017, Ràdio Arrels vol estrenar una nova pàgina web, àgil i atractiva. Volem esdevenir amb aquest nou mitjà un referent informatiu de Catalunya Nord per tots els països catalans. Ens hi ajudes? Ràdio Arrels. Arrels. A cada moment en català. Nosaltres sem Ràdio Arrels. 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 Nosaltres sem Ràdio Arrels.